Deia abans que aquest llibre tenia una pretensió de ser una història del cinema valencià, entre altres coses perquè aleshores caldria definir què entenem per cinema valencià. Però sí que trobarem en aquest llibre també moltes reflexions sobre el desenvolupament de la indústria cinematogràfica al País Valencià, sobre com els espectadors de la primera meitat del segle XX, els espectadors valencians, veien el cinema, a quin tipus d'espais de projecció anaven, on es projectaven les pel·lícules, com es generava una cultura del cinema, com es generaven pautes cinèfiles, de cinefilia, d'afició pel cinema, ja que com a investigadora sempre m'ha interessat molt analitzar el cinema no només a partir de les pel·lícules, sinó des d'una visió, molt més ampla, una història cultural del cinema. No només estudiar les pel·lícules, sinó com es veien, on es veien i quina era la relació una miqueta dels espectadors amb els films. El cinematògraf Lumière, l'invent dels Lumière, es va exhibir per primera vegada a les tres capitals del territori valencià entre el setembre i el desembre del 1896, és a dir, poc menys d'un any després que es presentara per primera vegada el cinematògraf a París. Aleshores, és un moment, ja dic, especialment significatiu, és aquest moment en el qual s'està construint, s'està codificant per diversos mitjans un imaginari d'allò valencià que és l'imaginari regional, que té uns trets molt, molt ben definits. Aleshores, sembla que era quasi inevitable que el cinema remetera a aquest imaginari també. El primer director de cinema valencià, segons coneguem, és Àngel García Cardona. Àngel García Cardona era fotògraf, tenia molta experiència com a fotògraf i d'ahir, com tants altres, es va passar de la càmera fotogràfica a la càmera cinematogràfica. García Cardona és important en primer lloc perquè és el primer director valencià, però el seu treball és a més molt representatiu, primer de la fusió del cinema amb altres arts visuals, com és la fotografia però també la pintura, i sobretot del desenvolupament de la temàtica valenciana. El context del canvi de segle i una cultura visual de masses que busca una espectacularització de la vida, és a dir, portar la vida a l'espectacle i sobretot a l'espectacle de la modernitat. El cinema, i no només en cas valencià, i estem parlant del que succeeix per tota Europa, va realitzar una veritable reinvenció de referents culturals tradicionals. Es parla de reinvenció del folklore, dels paisatges rurals o urbans, tot donant-los un sentit modern. En aquest sentit, aquest cinema d'atraccions, del que forma part aquestes primeres cintes sobre allò valencià, interpel·lava directament a l'espectador i sol·licitava la seva complicitat i la seva col·laboració. Interpel·lava l'espectador en reconèixer un imaginari modern d'un nosaltres, combinant visions exòtiques, visions llunyanes, amb cintes que parlaren d'allò proper. A partir de l'any 1905-1908, el cinema tendeix a estabilitzar-se, és a dir, es construeixen salons cinematogràfics més estables i on les projeccions són contínues. Una característica d'aquests anys també és la presència d'explicadors. El que feien era sobretot adaptar el que es podia veure al públic que estava present, per exemple, gastant recursos lingüístics presos d'altres àmbits culturals, localismes, etc. De tal forma que el que es veia podia fer més comprensible per al públic que assistia. Jo crec que és que al País Valencià hi va haver una molta intensa activitat productora entre més o menys 1905 i 1914. De fet, és el segon territori espanyol on més films es produeixen, només per darrere de Catalunya, on està veritablement al voltant de Barcelona la producció cinematogràfica. I sens dubte, l'empresa clau de la indústria fílmica valenciana d'aquests anys va ser la Casa Cuesta. La Casa Cuesta va filmar més de 50 títols, des de, dic, entre 1905 més o menys i 1914. La Casa Cuesta és una companyia que tenia bàsicament tres tipus de pel·lícules que realitzava. Per una banda, actualitats, per altra, filmació de corregudes de bous, que eren molt, molt populars, de nou aquesta barreja que hi ha entre cinema i espectacles populars, i per altra, va fer alguns films de ficció també. La producció de Cuesta podria qualificar amb tres adjectius. Va ser un cinema popular, un cinema valencià i un cinema espanyol. En
encara que es dirigia cap a un públic de classista i que en bona part de les seves actualitats reproduïen ambients més revolgesos, cuesta més cercar fer pel·lícules que apel·laren a materials de la cultura popular, les corregudes de bous, els drames rurals o el teatre popular, i per descomptat les festes. Una cultura popular que en els films de Cuesta s'entén com una cultura nacional espanyola, però també com una cultura identificada amb l'imaginari valencià. Per tant, és un imaginari regional prou codificat i sempre subordinat, podríem dir, a aquesta identitat espanyola. Bé, el moment més important per al problema que planteja aquest llibre, que és aquesta construcció d'un imaginari cinematogràfic d'allò valencià, són els anys 20. Els anys 20 és un moment decisiu, la dècada clau, podríem dir. Per una banda, és un moment de consolidació definitiva del cinema al País Valencià. Des de finals dels anys 10 el cinema adquireix una posició preeminent entre altres formes d'oci, hi ha una competència en el teatre molt forta, i són molts els teatres, per exemple, que es reconverteixen en sales de cinema. De fet, en aquests moments el País Valencià té una densitat de cinemes molt alta. Si ens situem els termes de l'estat espanyol, només Catalunya té més sales de cinema per habitant que el País Valencià. La majoria estan a les ciutats, sobretot a les capitals, però pràcticament en la majoria de pobles hi havia cinemes. Els anys 20 és el moment també que s'afirma el cinema com un mitjà artístic i cultural. Els diaris donaven cada vegada més cabuda a les qüestions referides al cinema, ha sigut reconegut com a setè art, i a més totes les pràctiques de cinefília, de culte de les stars de cinema, de les estrelles, és el moment d'expansió. Es realitzen moltes pel·lícules, però és un tipus de producció que no té una estructura industrial estable, és a dir, són companyies xicotetes majoritàriament creades ad hoc per a produir una pel·lícula, i per tant l'amateurisme, és a dir, moltes vegades no són professionals, i la debilitat i la fragmentació industrial van ser trets característics de la indústria cinematogràfica al País Valencià. Però també cal dir que es van produir un número important de pel·lícules, i sobretot pel·lícules que van gaudir d'un èxit popular notable en moltes d'elles. És un moment molt important per la importància de la temàtica valenciana en el cinema produït al País Valencià, tant el cinema de no ficció com el cinema de ficció. Tanmateix m'interessa més parlar del cinema de ficció. I és allà on sorgeix la figura de Maximilià Tous, que com deia Robert, és una figura molt important dins del món cultural valencià, que efectivament no ha sigut molt estudiada, i que és el millor exemple de com la producció cinematogràfica va arribar a construir un imaginari molt potent d'allò valencià, perquè és, sens dubte, el que millor ho va fer. A la producció cinematogràfica a Espanya hi ha un boom de producció cinematogràfica d'adaptacions de sarsueles. Arran de l'èxit d'una, sobretot de l'una adaptació cinematogràfica de la Verbena de la Paloma, al llarg de la dècada es van adaptar més de 40 sarsueles a la cinematografia espanyola. Això és el que fa Tous, no és res estrany. Interessant destacar que la seva filmografia temàtica valenciana es mostra una clara voluntat d'exaltació i reivindicació d'aquestes festes i costums valencianes, i que en bona mesura el que fa és una fusió de cinema, teatre, música i folclore. És per això que jo crec que és el treball cinematogràfic d'elaboració de l'identitat valenciana més reeixit en les primeres dècades del segle. I que sembla prou obvi que el Tous com a director de cinema s'unia al Tous com a escriptor de sarsueles, el Tous etnògraf i el Tous valencianista, en la codificació de la gran pantalla de les costums més significatives del poble valencià. Després dels anys 20, tanmateix, la República és un moment tan paradoxal, ja que a pesar que el cinema continua sent molt popular al País Valencià i que fins i tot hi ha productores consolidades al País Valencià, com és el cas de Cifesa, tanmateix és un moment en el qual apenes hi ha títols de temàtica valenciana. De fet, podríem anomenar el Fava de Ramonet quasi com l'únic títol de temàtica valenciana. Un títol molt mític, podríem dir, molt conegut, sobretot perquè és la primera pel·lícula filmada en València i ho va ser per moltes dècades. En aquest sentit, voldria assenyalar que el límit més clar que al llarg del llibre es pot trobar en la representació valenciana al cinema és, sens dubte, la llengua. Sens dubte. Ja que el valencià va tenir una presència pràcticament testimonial en les pantalles. En primer lloc, el cinema mut
Els rètols, com hem vist en aquest cas de Nit del Baix, majoritàriament es van escriure en castellà, amb alguna excepció, com és el cas de l'adaptació de les barraques, que sembla, pel que sabem, que estava en València, però majoritàriament va ser el castellà la llengua empleada. No tenim informació, per exemple, si els explicadors al cinema utilitzaven valencià o castellà, però jo crec que em sembla prou probable que sigui gastant el valencià en molts llocs. I quan arriba el cinema sonor, tenim una pel·lícula famosa de Ramonet i poc més. En qualsevol cas, aquest és un tema que el llibre ha analitzat en profunditat, particularment a partir de l'estudi de l'únic film que va deixar que es va rodar, que jo sempre ho dic, que és un... El Fava de Ramonet és una pel·lícula sovint més despenyada per les seves qualitats cinematogràfiques, que no són molt bones, però que hauria de ser segurament posat en valor, o almenys estudiat amb més serietat de la que ha sigut, des d'un punt de vista identitat. Aquesta imatge d'arrió regional que hem vist que es codifica al cinema de forma molt clara als anys 20, s'emplea també sense problemes durant la Guerra Civil per part de les forces, diguem-ne, del bàndol republicà, no venem així. En aquest sentit, hi ha aquesta pel·lícula, de la qual només es conserven alguns fragments que no es van arribar a muntar, València en la retaguardia, és un exemple ben interessant de com l'imaginari regional podia ser gastat perfectament pels sectors esquerrans. En bona mesura, diguem-ne que amb aquest breu recorregut que he fet des del final del segle XIX fins als anys 40, podríem dir, amb aquesta pel·lícula, el que al llibre evidentment hi ha molts més elements, però el que volia demostrar és la pervivència de determinats símbols, determinades narracions sobre allò valencià, de com la majoria de pel·lícules que es fan, la gran majoria de pel·lícules que es fan de temàtica valenciana al llarg de les quatre primeres dècades del segle apel·len específicament a l'imaginària regional, no hi ha una altra imaginària d'allò valencià, diríem amb una excepció molt puntual, però sempre es remet al mateix model d'imaginari. Ara bé, com tractaven assenyalant, no és el mateix el que pot significar una determinada imatge en una pel·lícula com la Maximilià Tous o en les pel·lícules d'Àngel García Cardona o en una pel·lícula com aquesta. En aquest sentit, és per això que, dic que som historiadora, crec que tenir en compte el moment històric i abordar des de la història cultural la interpretació d'aquestes pel·lícules és fonamental.